aquestes càpsules, aquest nou cicle, com comentava, unes xerrades que estem segurs i segures que seran de l'interès de tothom, per a estudiants, docents, investigadors, investigadores, professionals del sector. Unes xerrades que són en línia, en aquest format, també que s'ofereixen gratuïtament i que des d'avui tenim el plaer i l'honor de compartir amb vosaltres. S'aniran desplegant durant el curs acadèmic i en aquestes càpsules el que farem és convidar, com hem fet avui també, especialistes de diferents àmbits de la traducció i de la interpretació, així com membres, també hi participaran en aquestes xerrades, membres del Departament de Traducció, Interpretació i Llengües Aplicades de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya. Què és el que oferiran aquestes càpsules? Doncs aquestes són unes converses en què presentarem opinions, perspectives interessants sobre temes que considerem d'alt interès per a tots. En aquest nou cicle començarem amb la càpsula entre Esther Torres Simón, traductora, investigadora i professora de llengua coreana i traducció a la Universitat Autònoma de Barcelona, amb una llarga trajectòria com a docent a diferents universitats, com la Chungbuk National University, la Universitat Oberta de Catalunya, la Rovira i Virgili també, i Lucrecia Caim Cubas, que és professora del Departament de Traducció de la nostra universitat i coordinadora de la línia d'ensenyament i aprenentatge de llengües estrangeres en un dels nostres grups de recerca, el GRAC. Abans de cedir-los la paraula, però, no voldria deixar d'agrair la col·laboració de totes les persones que han fet possible aquestes càpsules, aquest esdeveniment, especialment les coordinadores, la Caterina Riba, l'Eva Espasa, la Paula Igareda, així com també el Marcos Cánovas, que és el professor director del nostre departament de traducció, també a tot el conjunt del nostre equip docent i a Richard Sampson, que no el veieu aquí tampoc, però està darrere de les càmeres i és l'ànima del blog Tradilink. I finalment també voldria donar les gràcies a totes les entitats que donen suport a aquest projecte, que són IDISC, Tech Forward, PEN Català, EUMO Editorial, l'Institut Ramon Llull, l'Associació de Traducció i Adaptació Audiovisual d'Espanya, l'Associació Professional de Traductors i Intèrprets de Catalunya i l'Associació d'Intèrprets de Conferència d'Espanya. I, evidentment, també moltíssimes gràcies sinceres a totes les persones que us heu inscrit a aquest acte i també als següents. I sapigueu que properament rebreu més informació sobre l'esdeveniment a les adreces de correu que hagueu proporcionat, per exemple, l'enllaç a l'enregistrament, etc. I recordeu també que si ens voleu seguir per les xarxes, el nostre hashtag és ConversaTrat2122. ConversaTrat2122. Moltes gràcies a tothom per ser-hi novament i ara sí, cedeixo la paraula a Lucrecia Caim i comencem les càpsules. Bona tarda a tothom. Moltes gràcies, Lídia, per la teva introducció. Bona tarda, doctora Esther Torres. Per mi és un plaer també poder compartir aquesta tarda un temps amb vosaltres parlant d'un dels temes que a mi, i estic seguríssima que a la doctora Esther Torres també m'apassiona, i que és la didàctica de la traducció, de la interpretació, en el meu cas també de les llengües estrangeres. Soc professora de la Universitat de Vic, de Central de Catalunya, des de fa molts anys, i com ha dit ara mateix la coordinadora Lídia Bruguer, doncs ja fa uns anys que imparteixo docència al grau que compartim amb la UOC i, naturalment, també al màster de la UVic. Vaig passar la invitació en aquesta càpsula a l'Esther. Esther, ja et tutejo, eh? Sí, sisplau. Perquè havia tingut l'oportunitat de llegir algunes de les seves nombroses publicacions, però especialment una que em va cridar molt l'atenció, juntament amb el doctor Anthony Pim, on m'interessava molt aquesta visió molt clara de com hem d'enfocar la nostra docència pensant que estem preparant a futurs professionals de la traducció,
tant si fan el grau com si fan el màster. I, bueno, òbviament, a més, doncs, tot això sobre una base molt sòlida de recerca i de docència durant molts anys, tal com ha dit ara la Lídia Brugué, en diverses institucions. I amb aquesta perspectiva naturalment intercultural i, a més, també coneixent i impartint docència en algunes llengües que podríem, minoritària, no m'agrada dir-ho perquè déu-n'hi-do la quantitat de persones que parlen coreà, però des del nostre punt de vista és potser una llengua que no s'ensenya i s'aprèn tant aquí. Llavors, jo volia començar la nostra conversa amb una pregunta amb l'Esther, diguem, molt oberta, que seria, diguem, aviam, penses que estem realment preparant ara mateix els nostres graduats en primera línia, però també en aquells que fan màster, per a l'exercici de la seva professió al segle XXI, en aquest segle que ens trobem ara? I què es pensa que són, així dit d'una manera general, els grans reptes, que és com el nom que li hem donat en aquesta conversa nostra d'aquesta tarda, davant dels que ens trobem amb la docència? Pensant, ja dic, en aquest segle XXI tan canviant, tan incert, amb tot això que hem viscut ara, ho hem viscut molt a prop, però vaja, ja feia temps que ens n'havíem adonat que les coses anaven per aquí. Hola, Lucrècia. Doncs, bueno, moltes gràcies per tenir-me aquí i la veritat és que la proposta em sembla molt interessant, precisament una mica pel tema que, amb el que obres la presentació. No? Estem fent una bona feina amb els nostres estudiants. Jo crec que tot el professorat en algun moment ens ho hem plantejat. Finalment, a la universitat no formem només professionals de l'avui, sinó que volem formar professionals del demà que s'enfrontin a reptes que encara no coneixem. I, per tant, la resposta definitiva potser trigarem una mica en veure-la. Ara bé, jo crec que sí que tenim en compte que hi ha una sèrie de canvis que ara són molt presents, que ja fa temps que comencen a aparèixer, no? Tampoc no són novedosos, no? Però ja és la integració total de les tecnologies i l'automatització d'algunes de les tasques que podem fer. Al món global, des del punt de vista professional, el fet de tenir clients i col·laboradors per tot el planeta, i això és una realitat de l'avui. I, finalment, també com a treballadors, la necessitat de tenir clar quina feina aportem, quin valor aportem com a traductors i quin preu ha de tenir això. Que potser, considero que potser és aquest últim punt el que a vegades no acabem de tractar en tota la seva plenitud perquè hi ha moltes respostes possibles. Així que jo crec que estem fent coses bé. M'agrada molt que ja fa uns anys que hem començat amb la dinàmica de la formació a llarg, la formació permanent i el reciclatge. Bueno, i com comentaves, jo soc professora i abans de professora estudiant d'una llengua, diguem-ne, perifèrica. Tot i que des del joc del calamar potser ja no és tan perifèrica, però bueno. I, òbviament, és una llengua que necessita un seguiment constant. Però no només aquesta, jo crec que totes les llengües amb les que treballem els traductors, un dels problemes que ens trobem a llarg plaç és que les hem de cuidar, optimitzar i millorar. I això, òbviament, a la facultat ho podem fer una mica, però és sobretot hem d'ensenyar a fer-ho en el futur. Per mi, crec que això, crec que estem en el camí correcte. No sé si potser hi hauria algun canvi a llarg plaç que hauríem d'integrar més enllà d'aquesta visió de la professió, que tots els traductors tinguin clar els ins and outs, no? el procés intern de tot, des d'un text original fins a la publicació. Sí, estic totalment d'acord amb tu, que ja has dit per mi uns conceptes clau que, bueno, òbviament les TIC que ens porten a tots aquests temes de connectivitat i sobretot també de traducció automàtica, la importància de
la constància del seguiment, d'aprofundir en allò que fem, de reflexionar i preguntar-nos en el moment d'apropar-nos a una tasca de traducció, aviam per què ho estem fent així i no d'una altra manera i com explicaríem a un potencial client el per què hem pres les decisions que hem pres. I, clar, allò que apuntes a la importància de que a la universitat posem el primer, fem el, els ajudem o els tutoritzem o els assessorem sobre els primers passos de la seva formació, però que tots sabem que en el món en què vivim, sense una formació constant, no arribem en lloc. És molt important. Estic totalment d'acord perquè precisament perquè és tot molt, molt canviant i perquè seria llavors impossible realment ja diguem, acabar la formació en el moment d'acabar la universitat. I en aquest sentit, també durant la pandèmia ens han ensenyat que hi ha moltes formes de formar-nos, no? S'han obert des dels museus fins als cursos, ens hem familiaritzat amb l'ús de plataformes com algunes, com aquesta mateixa que estem fent servir avui per a les nostres càpsules. Com has viscut tu com a docent aquest procés de que dintre del context de la universitat també ens estem apropant cada cop més en aquests models de docència més híbrides, en aquests moments, en aquests diguem, entorns que, on combinem la docència presencial també amb moments on volem que l'alumnat realment es familiaritzi molt amb les eines, no? Amb les quals treballarà finalment, perquè, com ben dius, el món és cada cop més global i podem tenir clients aquí al costat de casa nostra o a molts quilòmetres. No? Les universitats, tal com tu les coneixes, en les universitats amb qui més treballes tu, penses que s'estan posant al dia en això? Doncs crec que era un tema que teníem pendent, en el sentit que cada vegada més hi havia una integració amb la docència híbrida, però que moltes vegades venia de la mà d'iniciatives individuals, fins i tot, que a poc s'anaven consolidant, i que el Covid o aquesta pandèmia que estem acabant de viure realment ha fet un impuls important en demostrar a la universitat com a sistema que aquest tipus de formacions poden ser vàlides. Poden ser vàlides des del punt de vista de difusió. La comunicació arriba a molta més gent. Crec que tothom que hem fet algun tipus d'esdeveniment online ens hem adonat que hem creat una xarxa diferent, potser no tan intensa com en un presencial, però sí més extensa. Això per una banda. Per l'altra, personalment jo considero que és la docència online o la docència híbrida és una gran eina que permet a cada estudiant desenvolupar-se dins la seva autonomia. Et permet agafar el teu ritme, et permet treballar bueno, amb més gent de diferents llocs, però també reconec que com a docent durant la pandèmia m'hi preocupaven sobretot dues coses. Com a docent de grau i de màster de la universitat presencial. La primera era l'avaluació. De quina manera puc saber que els meus estudiants estan fent la feina que jo els he demanat i que no l'està fent ningú més? I tot i que tenim diferents mètodes per fer seguiment, jo crec que a la llarga no podem assegurar això mai 100%. Ara bé, tampoc no ho podem assegurar en un àmbit professional, no? Com qui diu. I l'altra part que em preocupava i que crec que s'està començant a pal·liar una mica és una qüestió de justícia social. Quin dels meus estudiants tenen connexió estable i correcta a internet com per seguir les meves classes en les mateixes condicions que la resta dels companys? I una mica jo crec que el meu posicionament general durant aquesta pandèmia ha partit d'oferir tasques que permetessin
que tothom treballés al seu ritme, que tothom entregués tasques personalitzades on la reflexió, més que no només la traducció, sinó la reflexió sobre la traducció, que com deies molt bé, no? És al final, a vegades com a traductors ens trobem amb aquesta disjuntiva d'haver d'explicar a un client que no entén un dels dos idiomes amb els que treballem perquè la nostra feina és correcta i normalment hem d'explicar perquè és més correcta que la d'aquell traductor italià, anglès o francès que l'editor ha llegit. I és arrel d'enfocar-ho això, amb aquestes reflexions personals que una mica hem treballat la part de l'avaluació. Ara bé, si no haguéssim de posar notes, crec que hi ha moltíssimes tasques que es poden proposar en un ambient online, que són molt efectives, que permeten, com dius, un accés dels estudiants a les tecnologies des del dia 1 i que a la llarga són molt efectives per fer la feina d'una manera autònoma, que és com acabem treballant amb els traductors. Autònoma no com a àmbit professional, sinó en el sentit que moltes vegades acabem treballant sols o, si un cas, amb equips de col·laboració, de gestor de projectes, revisions, etc. Però bueno, hi ha una part que normalment la fem amb el nostre ordinador. Mm-hmm. Sí, exactament. Llavors, precisament, per anar donant tots aquests primers passos cap a un treball autònom, l'entorn de treball en línia, doncs, naturalment, és important. Sí, tenim, penso, que ja fa temps que s'està dient, també temes on com a societat hem d'avançar. I aquí entraríem en allò que comentes de la justícia social, és a dir, realment l'entorn en què vivim, l'Estat, ens està ajudant a que preparem els futurs ciutadans i ciutadanes del nostre país, donant a tots les mateixes oportunitats. Ja sabem que no sempre és així, però bueno, estàs dient temes que són importants i en els quals hem de treballar. Amb el tema de l'avaluació, m'ha interessat molt el que comentes de posar èmfasi sobre la reflexió, és a dir, posar èmfasi també sobre el procés de la traducció i no tan sols sobre el producte. I atès que tot aquest camí de procés ja és també més personal, aquí se'ns obre una via també per pal·liar possibles persones que pal·liar possibles distorsions, diguem, en l'avaluació. Que d'altra banda, jo crec que hem de confiar en l'esperit de qualsevol persona que decideix començar uns estudis. Aviam, realment, en principi, es vol formar ho ha de ser responsable de que a millor que acabi serà a millor que sortirà al mercat i que es vendrà. I que té una oportunitat d'or de fer un procés durant uns anys on està aprenent i està sent acompanyat, no? per altres. I que s'ha de poder confiar també en aquest sentit de responsabilitat i de pensament crític que podem mirar d'enfortir a través de les nostres tasques, no? Sí, estic d'acord, només a puntualitzar que jo crec que sobretot a nivell de grau a vegades ens trobem amb estudiants que arrosseguen molts anys amb un sistema educatiu que només prioritza una avaluació amb notes. I, per tant, és part de la nostra feina, a vegades, quan entren a la universitat, ensenyar-los que l'objectiu de la universitat no és només aprovar, entenem que és important, és aprendre. És a vegades una lluita complicada. I considero que a nivell de màster el perfil de l'estudiant en aquest sentit, o fins i tot els últims anys, perquè com dius tot és un procés d'aprenentatge, fins i tot això, a nivell de màster els darrers anys el perfil de l'estudiant és una mica diferent en aquest sentit. Mm-hmm. Sí. Canviant una miqueta de torn, abans has esmentat una mica el que és tot el tema de la traducció automàtica.
anem cap aquí. Aquest és també un tema que, sobre el qual hem discutit, hem debatut molt en els nostres fòrums de docents, etc. Estem preparant també, penses, prou a l'alumnat davant d'aquest repte. Ara faig una pregunta, diguem, molt extrema, no? Fa sentit que aprenguin llengües i cultures de partida i de destí, si la màquina fa tot? Bueno, per sort la màquina no ho fa tot encara. I dic l'encara, perquè és veritat que la millora ha sigut espectacular en moltes ocasions, sobretot en textos de caire més tècnic o en textos on tens molts textos paral·lels previs, la qualitat de la traducció automàtica és molt alta. Hi ha errades grosses, sens dubte. O sigui, no parlem. I, òbviament, en llegir una traducció automàtica sí que notes, si ets un lector avesat, que hi ha diferències, no? Puntualitzacions. Coses que no són incorrectes, però que tu no diries mai. No? Crec que aquest és una mica el punt on trobes que una traducció és automàtica. Ara bé, no substitueix, òbviament, la part creativa de la traducció, i la traducció té molta part creativa. La problemàtica jo crec que ve arrel de pensar que perquè una sèrie de tasques més aviat rutinàries s'han substituït per una màquina, la traducció s'ha substituït per una màquina. Potser aquí la part que hem de fer, deixar clara, i que hem d'insistir molt als nostres estudiants perquè la lluitin, però també com a traductors i com a acadèmics de cara al món professional perquè ho entengui, és que tota la part no automatitzada de la traducció és la que li dona valor. És la que marca la diferència entre una traducció bona, una comunicació, que també és un bon aspecte, i una traducció completa. Ara bé, també hem de potser ensenyar als nostres alumnes una cosa que no es pot ensenyar fins quart, perquè primer hem de passar 3 anys dient tot el contrari, que és que no totes les traduccions necessiten una qualitat màxima. A vegades només necessites una qualitat adient perquè hi hagi comunicació. I també això s'ha de valorar. La qüestió és, hem d'ensenyar que existeixen aquestes diferències i que la diferència entre una qualitat d'una traducció automàtica que és bona i una de màxima qualitat no es pot comptar en paraules. Potser en aquest model, si realment acabem anant cap a un model mixta de postedició, hauríem de començar a comptar en hores. Potser hauríem de fer aquest petit canvi. Perquè jo ja recordo, ara és la traducció automàtica, quan nosaltres vam estudiar eren els fuzzy matches, és quan van començar a fer servir memòries de traducció, que és una eina fantàstica que ara tothom fa servir, però en aquell moment va ser el mateix. Si hi ha un fuzzy match, només et paguem el 50%, si hi ha un full match, només et paguem el 100%. I, òbviament, això no representava el tipus de feina que els traductors estaven fent. Jo crec que ara la lluita és la mateixa i l'enemic és un altre. Però hem de recordar que les eines i la tecnologia, com els llibres, no són ni bons ni dolents. És l'ús que en fem. I en aquest cas no és tant l'ús que en fem, sinó l'economia que n'hi ha, que hi ha al voltant d'aquestes tecnologies. Una altra vegada és més una lluita social i laboral, que no tant una lluita contra la tecnologia. Sí. I ens cal també continuar la feina que ja fa moltíssims anys que fa el món professional de les traductores i traductors, i que és parlar amb els clients. Hi ha una frase que m'ha agradat molt en una publicació de ja fa del 2017, és a dir, que ja fa molts anys que ho havíeu dit i que la dic en espanyol, i ho cito en Santi Mieto: los traductores pueden vender confianza en vez de palabras.
Realment aquesta frase és que m'ha agradat molt i jo la vaig repetint, perquè sí, perquè realment és això que acabes de dir, és molt important fer entendre el per què aquest producte val la pena, o sigui, vull dir, que per què s'ha de pagar per aquest producte que estem fent, sí, sí. I en aquest sentit, tornant a la teva pregunta original, per poder justificar això, necessitem llengües i necessitem cultura. Sens dubte. Sobretot la part cultural, la part d'entendre les comunicacions en diferents àmbits culturals és bàsic, tant per la interacció amb els clients com per fer una traducció efectiva. I això vol dir que cada cop bueno, hem d'intentar apropar-nos el més possible durant la formació a l'entorn professional, oi? I que de ben segur que n'hi ha tasques que ens n'apropen més en aquest món professional i d'altres que són potser massa acadèmiques, no? Tu tens moltíssima experiència en això. Amb quins, diguem, a grans trets, aquí no podem entrar en detall, no? Però hi ha determinades metodologies, determinades tasques, determinades eines que des d'un punt de vista didàctic tu creus que ens ajuden molt a apropar-nos al món professional, al que després realment es demana dels professionals de la traducció? Sí, més que fer un canvi total de tasques, jo crec que és una aproximació a vegades a les que tenim que impliquen una sèrie de competències que potser no havíem treballat tant. A mi m'agrada molt proposar tasques col·laboratives. Soc conscient que als meus estudiants moltes vegades no els agrada treballar en grup. Normal. Però crec que és una realitat a la que s'han d'acostumar. Treballar amb tot tipus de persones, amb les que volen treballar i amb les que no volen treballar. I poder decidir a posteriori quina era la bona opció. M'agrada molt també, a vegades, puntualment, proposar tasques que són difícils. No, tenim tendència com a professors a proposar tasques que sabem que poden fer, no? Fem una mena d'aprenentatge progressiu. En alguna ocasió els hi aviso, normalment són tasques que no compten per nota final, sinó que són només un repte. I d'aquesta manera es plantegen com solucionar dubtes i crec que els apropa més una mica a ser experts, perquè ser expert no és tenir totes les respostes, és tenir les respostes o saber on trobar-les. I en certa manera els obliga a amb una situació habitual del món professional que és, ostres, una frase que no entenc, que no conec, que no sé com posar-la. A vegades posar-los en situacions difícils crec que, bueno, doncs, que és aquesta realitat professional. I, per una altra banda, intentar la mesura del possible, fer servir textos reals o fins i tot proporcionar eines per practicar o per integrar-se en projectes col·laboratius. Jo treballo sovint amb Wikipedia com un tipus de projecte real, on finalment les traduccions són visibles i com són visibles són també criticades o corregides o revisades. No? I crec que també és una manera d'adonar-se, no? Que no només estàs fent una feina, sinó que aquesta feina possiblement sigui pública. I per tant has de saber navegar les crítiques i defensar la teva feina si consideres que és correcta o dir, ostres, mira, això no ho sabia, doncs disculpeu, la propera vegada ho faré millor. Com dius, són estudiants, és un procés d'aprenentatge, poden fer les coses malament. Bueno, malament no. Per una altra banda, sí que considero que sóc molt, molt estricta amb coses que potser no ho semblen tant, que és llibres d'estil. Introduir la idea del llibre d'estil i l'autografia des del dia 1. Si et fan uns requeriments específics, els has de complir i si consideres que els requeriments no són adients, has d'informar o deixar la feina. En el cas de l'aula, doncs no la pots deixar perquè compta per nota, però sí que pots argumentar doncs, que no et sembla bé. Llavors, és un tipus d'eines col·laboratives que fomenten la reflexió, que fomenten el treball en grup, que és finalment la provisió de serveis
i les relacions personals, interpersonals i professionals. I van fent que l'estudiant agafi autonomia en la seva feina i en la defensa de la seva feina. Crec que vosaltres també moltes vegades treballeu en aquesta línia, si no m'equivoco, oi, Lucrecia? Sí, la veritat és que fa temps que estem treballant en aquesta línia i també amb alumnat que treballa en línia, cosa que ho fa de vegades per ells, jo ho entenc, també més difícil, però d'altra banda realment els està posant en la situació en què finalment com a professionals s'hi trobaran, és a dir, que seran a casa, però hauran de treballar en equip amb persones, fins i tot amb equips que seran en altres països, etc. I han de comptar amb que hi ha diferències horàries, per exemple, i això ja ho poden anar practicant, treballant en grup durant els estudis. I una cosa que a mi m'interessa molt també anar-los acompanyant i anar-los en la mesura del possible que ho vagin adquirint és també la importància de la reflexió del pensament crític per saber també avaluar tant el procés com el producte d'altres, no? Perquè vulguis que no, també això d'una banda s'aprèn moltíssim així a través de processos de coevaluació, per exemple, i és també una situació que t'hi pots trobar després més endavant en el món professional, que també rebràs textos que hauràs de revisar, hauràs d'avaluar, etc. Llavors, jo estic bastant, per mi és molt, molt, molt important augmentant, diguem, també aquesta conscienciació i aquest valor per la feina ben feta i per saber justificar la pròpia feina i dono importància al portafolis com a eina perquè ens pot ajudar a anar recollint tot aquest procés i que a més vaja, si vas recollint aquí tot un seguit de productes, una part d'ells, una selecció d'ells, també poden servir-te com a portafolis professional més endavant, com a carpeta per ensenyar, no? Crec que és una molt bona iniciativa. No sé si també has treballat amb això. De vegades, clar, què passa? En els contextos en què treballem, si tenim 50 o 60 alumnes, tampoc és fàcil treballar d'aquesta forma, no? M'imagino que tu coneixes també aquesta situació, oi? Doncs sí, no, anava a dir que estic totalment d'acord amb tu, que instaurar en l'aula una sèrie de feines que et poden donar accés a mostres del teu treball o fins i tot a la creació de recursos que més endavant puguis fer, crec, també incorporo molt a l'aula quan treballem amb eines a la creació de memòries de traducció i de glossaris que més endavant podrien ser d'utilitat, no? No només per entendre com funciona el procés, sinó doncs, ja fer-los bé per si doncs, en un parell d'anys acabes dedicant-te amb aquesta branca de la traducció, doncs aprofitar-los. En el sentit del portafoli, estic d'acord amb tu, és una eina molt interessant per dues raons. Primer, perquè, com dèiem, som estudiants, estem aprenent. Per tant, et permet mostrar el canvi de com era quan vaig començar amb aquest tema a com sóc ara, què puc fer ara, què és el que faig bé. Permet també, si decideixes enfocar-lo cap a un portafoli professional, permet al client veure quina és la teva manera d'escriure, quina és la teva manera d'expressar-te, de presentar les coses. Sobretot si la teva tendència és cap a un àmbit més creatiu, com el diem, ja no parlem de traducció llavors, ja parlem de copy editing, no? No, però o fins i tot cap a la subtitulació, cap a la traducció literària, doncs jo crec que és molt valuós, no? Tenir aquest tipus de mostres que dius, doncs mira, no tinc publicat un llibre encara, però així és com faria les coses. I de fet considero que ja com a professionals hem d'acostumar-nos també a reservar aquestes petites coses per mostrar-nos normalment a la web. Jo crec que ja queden pocs traductors
que no tinguin aquesta presentació de la seva empresa, de si mateixos al món, i també les cartes de recomanació. No. És una persona amb la que és fàcil tractar. Sembla una cosa molt òbvia, no? Però no és fàcil tractar amb tothom. I la penalitat o la pena, com dius, és la quantitat d'alumnes. Des del punt de vista d'avaluació, des del punt de vista del professorat, és una eina que porta molt de temps revisar bé. Integro sovint una revisió per parells. No? Doncs, de les evidències que heu recollit, presenteu-li als vostres companys i que els vostres companys valorin segons aquesta rúbrica o segons aquestes condicions. Sempre indicant, no? Doncs, quin tipus d'avaluació esperes dels companys. Òbviament no podem fer una lliure de doneu la vostra opinió, però crec que això, com tornant una mica al principi, com finalment treballem sols però amb col·laboradors, també t'has d'acostumar a aquesta acceptació, revocació i circulació de crítiques. És cert. Penso que aquestes paraules són fantàstiques per anar acabant la nostra conversa d'aquesta tarda, de com podem continuar treballant tot el seguit, diguem, de competències i de subcompetències. Des del grup Pacte, ja fa molts anys, se va fer tot un llistat i cada cop veiem com són d'importants aquestes subcompetències més personals, més emocionals també, que necessiten, i no tan sols de coneixements, sinó també de conèixer bé tots els processos i de saber actuar, saber buscar respostes, saber reaccionar en el moment adient. Jo, ara en nom propi, no voldria acabar sense ensenyar a la nostra audiència un llibre que acabem de publicar i que veiem també millor al darrere, que és Connectivitat i dimensió social en la docència de la traducció, on hem participat Marcos Cánovas, Lídia Bruguer, Gemma Delgar i Àngel Tortadés, la Universitat de Vic i jo mateixa, i on hem volgut, diguem, recollir tot un seguit això de reflexions docents i de recerca que hem fet durant tots els darrers anys, i enfocant sobre, o posant èmfasi en alguns dels termes que han sortit avui: connectivitat, dimensió social, també parlem de portafolis, parlem de reflexió, parlem d'ús de preparació per aquest món professional, i penso que bé, que per a aquelles persones que s'interessin ara o en el futur en dedicar-se a la docència, potser hi ha algunes idees, perquè tots els capítols contenen propostes concretes de tasques amb que es poden introduir a l'aula, que podria ser interessant de conèixer. ¿Vale? Està, forma part de la col·lecció de la Biblioteca de Traducció i Interpretació de l'editorial EUMO, com veiem ara al xat. Doncs bé, no sé, Esther, si hi ha alguna altra petita reflexió que hi vulguis afegir. Crec que les coordinadores ens diuen que ja estem una miqueta arribant al límit del nostre temps. Jo per mi ja tancaria aquí. Si hi ha preguntes al xat, si encara tenim un minutet, estarem encantades en respondre-les. Molt bé, doncs moltes gràcies, Esther, Lucrècia, per aquesta conversa tan interessant. En el xat ens han dit que els havia agradat molt la reflexió sobre el seguiment dels estudiants online. Ens han recomanat un llibre, A la recherche du texte perdu, de Ricardo Bloch, que sembla que compara el principi del llibre de Proust, traduït per Google Translator a diferents idiomes i després retraduït al francès. Hi ha algú que ha esmentat la postedició. M'imagino que la pregunta seria: es pot incorporar la postedició a la docència? Com ho veuríeu? Sí, sense problema.
Òbviament, crec que primer s'ha d'aprendre a traduir i després a posar dita. No són la mateixa tasca, no requereixen exactament les mateixes competències i considero que posteditar és més difícil que traduir a vegades en el sentit que necessites tenir una ment clara i crítica amb la traducció incorrecta. I per tots aquells que naveguem entre dos idiomes, no és tan estrany a vegades trobar-nos que hi ha coses que no hauríem dit mai, però que cada vegada ens sonen millor. No? És una mica el costum. Però sí, jo personalment m'agrada integrar-ho. En el meu cas feia, diguem, no, el segon any que tocava en traducció, era un grau d'anglès. Sí que m'agradava introduir tasques de postedició, precisament perquè veiessin quina era la diferència entre traduir des de zero i posteditar. També ens comenten aquí, ja que has esmentat el joc del calamar, que sembla que hi ha una gran dificultat per traduir-lo, especialment pel que fa a l'ús dels honorífics. Potser em podries dir alguna cosa. Sí, la veritat és que finalment una de les grans diferències entre el coreà, o el japonès també, i el castellà, és els diferents nivells de formalitat. I una de les problemàtiques és que hi ha una part que són els kinship terms, la terminologia que refereix a familiars, que es fa servir en un context molt diferent del que fem servir aquí. A més, la formalitat és bàsica en totes les frases que fas servir per qualsevol que sigui més gran que tu o més petit. Més gran, vull dir que normalment nosaltres fèiem broma que la primera pregunta que et fan a Corea és quants anys tens. Perquè realment amb qualsevol persona que sigui un any més gran que tu li has de parlar de manera diferent que la gent de la teva edat. Per tant, tot això, òbviament, de traduir directament ja és molt complicat. En el cas del joc del calamar tenia una doble complicació, que és una traducció indirecta. Si no recordo malament, la traducció a l'anglès sí que era una traducció humana, però l'anglès ja de per si doncs, encara té menys nivells de formalitat que el castellà i que moltes altres llengües romans. I de l'anglès es va fer una traducció automàtica i una postedició en la resta de llengües. Amb la qual cosa, aquests registres culturals es van perdre. Ara bé, és normal que es perdin. Vull dir, podem parlar de la pràctica en si mateixa i que, òbviament, una traducció humana, fins i tot indirecta de l'anglès, hauria sigut molt més positiva. A més, a dia d'avui, els sistemes de traducció i de subtitulació et permeten fer el que diuen notacions, que és fer comentaris sobre la teva traducció perquè el següent traductor entengui quines modificacions has fet i les reverteixi, si cal, cap al seu idioma. Però també la crítica partia d'una visió una mica orientalista de com s'haurien de traduir les sèries asiàtiques, que és mantenint tota aquesta terminologia estrangeritzant. Jo considero que no estava tan malament. Ara bé, la pràctica professional que hi ha darrere sí que em sembla incorrecta. Molt bé, gràcies. Aquí ens demanen també si podríeu aprofundir en els possibles avantatges dels treballs en grup de la universitat, especialment en els casos en què la feina queda descompensada. Bé, aprofundir ara ens resultarà difícil perquè és un tema bastant, bastant complex. Jo crec que hi ha un punt bàsic, i és, d'una banda, naturalment, com planteges la tasca de treball en grup. Un treball en grup ha de tenir ben definides les diferents parts de la tasca i que sigui una tasca que no consisteix en dir, vale, ens ho repartim, tu tradueixes la primera part, jo la segona, tu la tercera, sinó que realment sigui una tasca que porti cap a una interdependència. És a dir, si tu no fas la teva part, jo no podré fer la meva.
que és també, de fet, com es treballa en el món professional. És a dir, si finalment, per exemple, hem de traduir un text molt llarg i complex, d'una banda, tots haurem de treballar amb un mateix glossari, per exemple, i certament, si no hem pogut veure com s'està fent l'altra part, a nosaltres també ens costarà, necessitem rols. Necessitem en el grup aquella persona que farà una lectura global de tot finalment i dirà si ens hem ajustat o no en allò que hem acordat. I certament és un procés d'aprenentatge també, aviam, això sobretot si es comença de zero ja s'aprèn a escola, però vaja, continuem endavant, de responsabilitat individual, naturalment. I també aprendre a poder exercir la crítica o poder dir, stop, escolta'm, anem a seure, anem a parlar, a seure en el sentit figurat, si és en línia, però anem a parlar de com estem fent aquesta tasca, perquè aquí teníem unes tasques distribuïdes i uns rols i estem veient que una persona determinada pues, no les està complint i no arribarem al termini final que hem de complir entre tots. Llavors, és un tema bueno, més llarg, però he intentat apuntar els punts que per mi són clau. Si permets, vull afegir que aquesta situació es repeteix en el món professional i, malauradament, també ens trobem en les mateixes circumstàncies. No tothom treballa al mateix ritme, no tothom fa la seva feina o hi ha gent que canvia els plaços i vol fer la feina més ràpid del que es va acordar, que també pot ser un problema. Treballar com gestionar els treballs en grup dins l'ambient universitari ajuda a la llarga a entendre que també s'haurà de gestionar això al món professional. I finalment, la part de qui treballa més o qui treballa menys, amb una avaluació per parells o fins i tot amb un informe personal on es expliquin les dificultats trobades i superades, el professor té prou clar per on venen els problemes generalment. A vegades el que hem fet nosaltres és demanar que tota la comunicació entre els membres del grup es faci a través d'alguna plataforma en què el professorat hi tingui accés, de tal manera que si hi ha conflictes, si hi ha algú que no respon, si hi ha algú que no ha fet la seva feina, també es pot veure i valorar a l'hora de posar la nota. Tenim una última pregunta perquè ja estem pràcticament fora de temps. Ens diuen, les eines de traducció automàtica, ara mateix sabem que no fan una traducció totalment correcta, però creieu que això pot influir negativament en un futur? És a dir, que la perfecció d'aquestes eines pugui afectar les oportunitats laborals del futur? Afecten. Ara bé, la recerca mostra, més o menys, no fa gaire vam publicar un article precisament amb l'Ofebim sobre això, els efectes de l'automatització a la traducció, que hi ha més traducció que abans. La traducció automàtica a vegades serveix per saber que vols traduir certes coses i això fa que creï oportunitats professionals. Com més o menys comentàvem al principi, creiem que hi haurà més traducció i, per tant, en teoria, més oportunitats laborals, però que el repartiment de la riquesa que aquesta traducció generaria és el que no estarà equitativament representat. Que en general sembla que les grans empreses són les que s'acaben quedant qualsevol millora econòmica que provingui de l'ús de les tecnologies. I com deies, és contra això, contra què hem de lluitar. I bueno, em sembla recordar que al principi hi ha diferents associacions de traductors que col·laboren amb aquestes càpsules i jo recomano com a traductora i com a professor i docent de traducció, associeu-vos. Trobeu una de la vostra especialitat al vostre país o una internacional, com decidiu, però cal associar-se i treballar conjuntament per aquest reconeixement del treball de traducció. Totalment d'acord. Doncs moltíssimes gràcies, Lucrecia Keim, Esther Torres, a tots i totes que ens heu acompanyat. Us recordo que el dia 16 de novembre tindrà lloc la propera càpsula, la traducció com a reescriptura, en què participaran Ronald Popó i Peter Bush. Doncs, fins ben aviat.